trobem en l'any 1923. La crisi del sistema monàrquic, l'accelerada revolució industrial, els intents de la burgesia per ser reconeguts i les tensions nacionalistes suposen una situació d'inestabilitat a tot el país. El general Primo de Rivera pensa que ha trobat la solució per a Espanya. El 13 de setembre de 1923 es revolta contra el govern i dona un colp d'estat. És clar que compta amb el suport de les unitats militars, però i el rei? Es posiciona també al seu favor. Comencen els canvis, es dissolen el govern i el Parlament. S'implanta un règim dictatorial inspirat en el feixisme de Mussolini, amb un caràcter fonamentalment conservador. El que havia nascut com una forma d'acabar amb la inestabilitat del país es converteix en una causa més de malestar social. El creixement de l'oposició al règim és tant que Primo de Rivera es veu obligat a presentar la seva dimissió. Cansats de monarquies i dictadures, el poble opta per un canvi més radical. El 12 d'abril de 1931 es convoquen eleccions municipals. La població dona la majoria a un govern social-republicà. No són necessàries més explicacions. El rei assumeix la seva derrota i abandona Espanya. 2 dies després es proclama la Segona República. Es produeix així un nou canvi polític i en la manera de pensar de la societat, que es materialitza en la Constitució de 1931. Els ideals republicans comencen a estudiar-se a l'escola. L'educació és, una vegada més, el principal mitjà de manteniment d'ordre social. Es transmeten valors d'igualtat, llibertat i justícia. La ILE es converteix en el principal model educatiu a seguir i els mestres en l'exèrcit republicà. Però no tots accepten aquest nou règim. La república va acompanyada de molta oposició i molts problemes que impedeixen el seu funcionament. El problema religiós suposa l'oposició d'aquest sector al règim, ja que la religió passa a un segon pla i desapareix en l'àmbit educatiu. El problema regional i militar és una causa més d'oposició cap al règim, i la reforma agrària, més complicada i lenta del que s'esperava, augmenta el descontent social. La trompa guerrera, secos al viento, horror al sediento, y arruja el cañón, y a Marte estañudo la audacia provoca, el ingenio invoca de nuestra nación. Soldamos la patria, nuestra a vivir, juremos por ella, vencerles o morir. Vamos a la escuela, vamos sin tardar, que la escuela es templo de moralidad. Si algunos a escuela no quieren venir, faltan sus deberes y será infeliz. A la escuela, que ya es hora, sin temor ya vamos pues. Nos lo exige, nos lo manda la voz santa del deber. És vostè un artista. Que memòria que té. Aleshores, vostè va començar els seus estudis en el 1930. En 1930, claro. Aleshores, vostè va estudiar un any en la dictadura de Primo de Rivera. De Primo de Rivera. I després en república. És així? I això. I quan va acabar? Quan va acabar, pues mira, entonces no era com ara. Quan ja podies ajudar en casa, a la família, i el tren de l'escola ja. I quants anys tenia vostè? Pues tindria 11 o 12 anys. Jo tindria això, uns 7 anyers, no en tindria més. Anar a escola. I això en quin any va ser, més o menys? Pues seria en el 28, jo vaig néixer en el 21. En el 1928 va començar. I vostè recorda en el primer any que vostè va estudiar i la resta d'anys, el funcionament era el mateix? Entràveu tots igual? Les rutines eren les mateixes? No va canviar res? No.
I l'escola, en Sumacàrcel, quan vostè anava a l'escola era pública o de privada? No, era pública. Jo privada no he anat mai. No ha anat mai. Tot gratis, mante. Vostè venia a l'escola d'ací de Tot Cotes, gratis, em pensa no? que mos donaven hasta les llapiceres entonces, i en un trosset aixina que era això blanc, això el que fem... La tissa. Eso és. El clarió. Això me'n recordo. I ara en classe, com estàveu distribuïts en la mateixa classe, en l'aula? En la mateixa classe, veus, ahí, tot el que en l'Argentina era xiquets i xiquetes en la mateixa classe, ahí estava baix els xiquets i dalt al piso les xiquetes. Les xiquetes. I tots els anys que vostè ha estudiat ha estat igual? O Sí. ha canviat? No, igual. Vostè podia estar sentat en un xic o havia d'estar No, sentat no, en una no, xica? no, no, xiques i xiques, xiques i xics. Els xics junts i les xiques juntes. Però tots en la mateixa classe. Exactament, entonces no hi havia altra cosa. Recordo que hi havia en classe, que n'hi havia de decoració, hi havia mapa. Sí, hi havia un mapa i on estava plantada la professora havia un sant. Jo crec que era el Santo Cristo, sí, me'n recordo. Recordo si n'hi havia algun quadre d'alguna autoritat. Hi havia un quadre, però ja t'ho he dit, havia un senyor que portava un bigotet I recordo... així algo prim, no un gros. I al llarg de tot el temps que vostè va estudiar, recordo si va canviar la persona del quadre? No. Sempre va estar ahí. Sempre va estar ahí. Ho canviaria després, però no la primera mestra, no la primera professora. Això ja era la segona. I la mestra estava sentada dalt d'una tarima? Teníeu tarima? No, un sillonet. Un silló. Sí, unes caires d'aquelles que tenen antes a Xina. Sí, com si fos això, però sillonet. I els alumnes, com se sentàveu? En banquets o se sentàveu de dos en dos? No, de dos en dos. Cada un tenia el seu asiento davant, però a veure, dos, però les taules unides. No podies llevar-les si no llevaves les dos. M'has comprès? Que no estaven separades, estaven unides. I n'hi ha alguna cosa que li cridara l'atenció de la decoració? O no? No, era estava bastant molt... Xica, en pupitres. En pupitres així? Però estàveu en banquets? Els pupitres tenien el seu banc i els seus tinters i les plumes i tot. I el mestre estava en una tarima? I el mestre pues, estava enfront, quan entraves enfront estava la mestra en la seva taula i la seva... I què tenia el mestre darrere? Tenia alguna cosa? Tenia quadres o algun mapa o algo? No. No? No n'hi havia ningú quadre dalt de la mestra, ni fotos... Enfront d'on estava la mestra, el que teníem era una pissarra molt gran, d'aixes que es pleguen. I allí, quan la mestra dia el que pareixia a la pissarra, posíem la que volia la mestra a la pissarra i ella ens dictava i en la pissarra escrivies. I mapa no teníeu? Mapa en el llibre, però ho teníem. Soles en el llibre. I no recorda vostè ninguna fotografia d'alguna persona dalt de la mestra? Dona, pues, segons qui manava, estava. Anita diu que no hi havia decoració encara que, en l'època en la qual s'emmarca, pensem que no se'n recorda. En canvi, Carmen parla de mapes, del Santo Cristo i del quadre d'Alfons XIII. Per tant, podem extraure que a l'aula estaven presents elements religiosos i polítics. I parlant d'això, quines rutines teníeu vosaltres diàriament?
entràveu, com m'has dit ara, entràveu a classe, la mestra vos dia passe, vosaltres què li dieu a la mestra? Doña o senyora? A veure, és que la mestra ella no estava quan nosaltres diem se puede. Entonces ella te dia se puede de dins del comedor d'ella. O posem, o a la porta. Però ella se n'entrava. I quan ja estaven tots assentats, l'ordre la teníem i l'educació de plantar-nos quan ella eixia. Sí, senyora. I a l'hora d'entrar, vosaltres entràveu en fila? No, cada un pujava quan t'aplegava. Però la rutina era que tots assentats i quan ella feia la cosa que anava a eixir, mos plantàvem tots. Buenos días, doña Vicenta. Recordo resar en classe. Sí, això sí. Resàveu tots els matins? Sí. I què resàveu? El Padre Nuestro. El Pare Nostre. Abans d'entrar a classe o una vegada en classe? No, dins de classe. Resar sí que resava poc, veus? Però, bueno... No teníeu costum de resar ni res. No veus que era república i tot això, saps que... No. I en el primer any, vostè recorda si vas començar l'escola resant? En el primer any? No. Sols Carmen recorda alguna rutina, que era resar tots els matins. Per tant, tornem a veure present la religió. La llengua castellana, estava aritmètica, estava geografia, estava geometria, història d'Espanya i tot això. I feu plàstica? Pintàveu, dibuixàveu o alguna cosa? Dibuixar, sí. I vostè que va començar en el primer any que vostè va entrar a l'escola, dibuixava o va ser després quan començàreu a dibuixar? Després. Després. Molt bé. Feu costura, sí? Cosíeu? Sí. I els xics cosien? No, els xics tenien que cosir. Però cosit i bordat i tot això els homes no ho farien, no? No. Ells aquest dia del bordat, saps el que feien? Dibuixaven. Les assignatures a les que més importància se li donava eren matemàtiques i lectura, les quals es donaven sempre pel matí. En canvi, per la vesprada, es donaven aquelles que eren menys importants com labores. A més, mentre les xiques cosien, els xics feien dibuix. Ella te dictava i tu escriies el que ella te dictava, després la dona ho repassava, la senyora ho repassava, la mestra, la professora, saps? Fèieu excursions? I després, no, tampoc. Demà toca esta lliçó. Pues tu ja te l'estudiaves en casa, ja, pel compte que el tenia. I què passava si no se l'estudiava o no se la sabia? No, pues el podien castigar, no m'han castigat mai. Però el podien castigar a la paret, plantar-li en la paret, castigar. Castigaven? Anda, leña, això sí que no me preguntes, fill meu. Quin era el càstig? Quin era el càstig? Pues bueno, mira, Xina. Pam, pam, pam. I era de ferro. Una barra de ferro. Gran no exagerem. Era com el dit, però bueno, feia la seva feina la pobra. La pobra seguia la persona que estiguera ahí, no la I per barra. teu bisabuelo m'han pegat a mi un muntó de vegades, Sí, i què més càstigs teníeu? A part de la barra, vos feien alguna més? Sí. Cara a la paret o alguna No, engenollats. I què vos feien mentre estàveu engenollats? Un llibre, 2 o 3 llibres a Gina. I n'hi havia més? Tenien orelles de burro o alguna cosa? Orelles de burro no, però mos estiraven. A mi només van fer grans perquè jo tinc xicotetes, però... I quan se portàveu... Bueno, i per què vos castigaven? Què era el que no us agradava? Perquè no estaven quets. Mira, t'he dit la veritat. Pel que fa a la metodologia, destaquem la memorització i la còpia d'allò que la mestra dictava. No s'introduïa cap innovació metodològica ni es tenia present l'originalitat, imaginació i creativitat. A més, aprendre les lliçons de memòria era obligatori si no volies que et castigaren. En referència a les excursions característiques de la República, eren inexistents en les dues classes.
Els càstigs es caracteritzaven per ser verbals i físics. Generalment eren estirar les orelles, agafar el cap de l'alumne per darrere i pressionar-lo contra la taula de manera que es pegués amb la cara repetidament, la barra de ferro per a pegar-los, agenollar-los aguantant llibres amb els dos braços estesos i castigar-los contra la paret. A més, Carmen comenta que els xiquets que tenien alguna necessitat educativa especial no se'ls tenia en compte aquesta, ni eren tractats com a tal, sinó que els castigaven. Ara, educació no s'ho pugueu imaginar. Educació molta. No en traes en ta casa. Si no dia se puede. I les mares te feien, passa. I quan te'n traes, bona nit. I aquesta educació és la que teníem ensenyades en aquella època, quan jo era tan xicoteta. D'això me'n recordo perfecte. Perquè una vegada vaig entrar jo corregués del carrer, que era molt revoltosa, i era l'hivern, i els meus pares estaven a la vora del foc. I entre correguents, i no dic ni res, ni se puede ni vora ni. Ma mare, tu ja saps que tenen unes estenalles aixina per la llenya, no? I ma mare fa aixina, Chicho, al carrer, i me reballa els peus. Me'n torne al carrer, sí. Me'n torne al carrer i a la porta, que tancaven entonces les portes, però hi havia clau. No és que tancaven com ara, però no, entonces hi havia clau. I quan vaig dir se puede, i vaig dir bona nit, jo ja era la principal. Però mentre ma mare va fer blum, i em tira les estenalles a les cames, perquè no vaig dir ni se puede ni bona nit, a lo primer. I això t'ho ensenyaven en l'escola. Un dia de la setmana d'escola, mos quedàvem, quan ja hi siguin tots, mos quedàvem tres xiquetes, però no és que mos obligaven, era perquè volíem nosaltres quedar-nos a netejar l'escola. Així podem observar una altra vegada el paper que duia a terme la dona, la idea d'autoritat i de respecte. Guarda vostè un bon record dels mestres que ha tingut? Claro, molt bones persones. Havia un mestre que el meu germà el tenia martiritzat, pobret, a veuràs. I els meus pares criaven coloms, pa d'aixòs coloms que després es mataves i era com un... Vale. El mestre ixe va menjar més coloms de mon pare que n'han criat en els viveros. Malgrat que l'actitud de la docent era de superioritat, les dues dones tenen un bon record de les mestres. Per tant, podem deduir que les dues trobaven totalment normal l'actitud i comportament de les mestres. A més, plantegem la hipòtesi de que en l'època alguns mestres aprofitaven de la seva autoritat per a subornar, ja que Carmen ens conta que al mestre del seu germà li regalaven coloms per a que no el castigara. Ella no s'ho explica, ja que diu que el seu germà era molt bona persona. I temes polítics se trataven en No, classe? allí no es tractava. La mestra no podia dir res perquè el que hi havia, pues, havies d'anar en 5 peus. Hi havia una emparradora que es deia la Passionària, tenia unes flors boniques i aplegaven a la finestra de dalt de nosaltres. I a mi m'encanten les flors. No sabem si aquesta planta és pura coincidència que estiga plantada o que hi està amb un objectiu. Com bé sabeu, la Passionària era el sobrenom de Dolores Ibarruri, una política espanyola que destaca per ser dirigent en la política durant la Segona República. També conta que mataren a 2 xics republicans. En aquest moment cita un famós fragment de l'època que diu: La Virgen del Pilar dice que no quiere monarquía, que quiere hombres valientes como Galán y García. Destaquem també la cançó titulada Espanya és mi pàtria. Pel que fa al contingut de la cançó, pensem que correspon a la dictadura de José Antonio Primo de Rivera, ja que la laïcitat és la base fonamental de la república i aquesta cançó és fonamentalment catòlica.
España es mi patria, mi madre adorada, por ella la vida daré sin temor. Su Egipto es la Virgen, la excelsa María, la reina del cielo, la madre de Dios. Quin era lo principal? Era el llibre? Hi havia assignatures que no teniu llibre? No, perquè l'assignatura que no tenies llibre, perquè teníem el amigo del artesano, que era... I després teníem la perla, un altre. I després ja era la enciclopèdia, que allí estava tot. I el amigo de l'artesano, per a què l'utilitzàveu? Chica, per llegir. Era de lectura. Claro, i la perla també. També. Els dos eren per lectura. I a part d'aixòs llibres, no utilitzàveu res més? No. Molt bé. Recordes que donaves en llengua? Fèieu el que m'ha dit hasta ara, escritura, lectura, no fèieu res més? No. És que entonces no era com ara. I el funcionament d'ICE ha sigut sempre igual en tot el temps que vostè ha estudiat? Sí. No va canviar res? Ni les assignatures van canviar, ni... Tampoc. Les lectures tractaven sobre fets rellevants de l'època. Llavors, de nou, veiem la presència de la política. I per curiositat, què és el que dibuixàveu? Pues mira, jo vaig a ser-te molt lista. A mi una vegada me van donar per pintar un gat. Un gat gran, Gran, com si estiguera mirant-lo. Però, com era tan lista, en vez de pintar-lo, saps el que vaig fer? Vaig anar i me'l vaig posar en el cristal. I el vas calcar? I el vaig calcar. Se'ls deia clarament que havien de dibuixar i, a més, els dibuixos havien de ser realistes. Deduïm que se'ls exigia perfecció perquè la dona va calcar un dibuix real. El principal text invisible que trobem a les classes de llengua, literatura i art és el codi de moralitat. En quant a l'art, destacava la costura en el cas de les dones, mentre que els homes feien més dibuixos i matemàtiques. En llengua, perquè la literatura no es treballa, la idea que ens transmet és que les dones no necessitaven més que saber escriure i fer tasques de la llar, perquè la seva finalitat queda relegada a l'àmbit privat. Encara que les dues dones consideren que la política no estava present a l'escola, nosaltres hem pogut veure que, indirectament, formava part important de l'educació, pels motius que hem comentat a l'anàlisi. Ens ha cridat l'atenció el fet de no trobar molts valors republicans explícitament manifestats. Hem hagut de deduir-los, gràcies a la informació que tenim de l'època. Això pot ser o perquè les mestres tenien por a parlar i manifestar la seva ideologia a causa de les tensions socials d'aquells anys o perquè s'oposaven a tot el que la república defensava. En quant a la sensació de les dones cap a la seva educació, les dues coincideixen en defensar-la i considerar-la molt bona. Carmen ho manifesta més obertament, però amb les paraules d'Anita també s'extrauen les bones sensacions. Estaven d'acord i consideraven normal l'autoritat, el tracte i totes les característiques de la seva escola. Per últim, volem dir que ha sigut molt enriquidor realitzar aquest documental i que agraïm molt les aportacions i la informació que ens han facilitat les dues entrevistades. No volem acabar el documental sense dir que ens ha costat molt trobar informació del tema de textos invisibles en les assignatures de llengua, literatura i art. Ja no sols perquè les dones són majors i no se'n recorden bé, sinó perquè aquestes assignatures no eren tan importants o no estaven tan considerades com la resta. Aleshores, els continguts que tractàvem eren mínims.
Per tant, ha sigut molt difícil extraure aquesta informació i recuperar-la de la memòria de les dones. No obstant això, per la informació que ens han donat mitjançant cançons i altres aspectes que han nomenat, versos, etc., considerem que sí que hi havia textos invisibles presents a l'aula i que la majoria d'aquestos anaven destinats a mantenir l'ordre social establert, que als primers anys era la dictadura i després la república. Però una vegada més, el paper del mestre té molta importància i també pensem, encara que es tracta d'una suposició, que de vegades la mestra s'oposava a tot això, que és un altre tipus de text invisible. A todos los vecinos de los pueblos próximos al embalse de Tous abandonen sus hogares marchando en familias agrupadas y sin usar vehículos hacia los lugares más altos de las inmediaciones. Ja per a finalitzar, només dir que ens haguera agradat poder veure fotografies, imatges, quaderns o qualsevol tipus de testimoni físic que les dones tingueren, però que per la pantana que va sacsejar Beneixida, Cotes i altres zones properes a aquest poble, les dues dones no conservaren cap material per mostrar-nos.